La Torá, si vostè busca en el seu Tanaj, en el llibre dels Fets, capítol 3, verso 21, diu: a qui de cert és necessari que el seu recebi, fins al temps de la restauració de totes les coses, de què va parlar Elohim per boca dels seus caduixins profetes que han sigut des del temps antic. Bé, aquí hi ha una petita errada en la traducció. No dir recebi, perquè Yahshua HaMashiach ja estava al cel. La paraula hebrea és leakev, que vol dir retengui. Llavors diu l'original: aquí de cert és necessari que el seu retengui fins al temps de la restauració de totes les coses de què va parlar Elohim per boca dels seus kadoshim profetes des del temps antic. Això vol dir que Yahshua HaMashiach està en el cel, en Shamaim, i el mateix es reté fins a la restauració de totes les coses. Elohim restaurarà totes les coses, no algunes coses, sinó totes les coses. Ell serà fidel a lo que ha declarat, no al que nosaltres pensem. Per exemple, la restauració del sonà del shofar, l'encendre la menorà, les oracions en hebreu, la dansa, etc. El que més es necessita avui en la humanitat és un somriure, el gaudí. En tanta maldat que es viu en el món, és el que més es necessita la humanitat. Gaudir i pau, que són fruit del Ruach HaKodesh. Hem de viure com Yahshua HaMashiach mana, no com el món ho imposa, per tant seguir els seus manaments. La paraula antic sona com una cosa inservible, vella o inútil. Llavors, al referir-nos de l'antic pacte o dit testament, la majoria de gent pensa que això és una cosa que ja no és per nosaltres, que ja no és per avui, que és inútil. Però tot al contrari, sense l'antic pacte no reconeixeríem el Messias d'Israel, Yahshua HaMashiach és el seu nom. Certament, hi ha manaments que ja no es toquen, però molts sí. No és judaïsar, és restaurar. Renovar és modernitzar. Restaurar és tornar a l'original. Per tant, no és renovació, és restauració al que fa Yahweh amb els seus fills a nivell mundial. El que va ser danyat, cal restaurar-lo. Per exemple, si a vostè li agraden els cotxes de 1950 i li posa unes llantes modernes, vostè ho fa molt bé, llavors li posarem unes llantes originals. Per tant, en la nostra manera de pregar i d'exaltar a Yahweh, ha de ser com ho va deixar estipulat en la Torah Temet. La paraula de veritat. Què és la Torah Temet? És hebreu i significa instrucció de veritat, la instrucció que Yahweh dona al seu poble. Per tant, es torna a l'original i no es modernitza. Tots els edificis a nivell mundial que estan sota la cura d'institucions que s'encarreguen de mantenir-los en el seu estat original es restauren, no els renoven. Quina serà la manera d'adorar Elohim? Hi ha una diferència entre renovar i restaurar. Quan una pintura de molts anys està danyada, no es busca un renovador, sinó un restaurador. El restaurador s'encarrega de buscar la pintura o fer mescles que s'assemblen al més possible a l'original i en molta cura fa traços fins per restaurar, no per renovar. Adorar a Yahshua HaMashiach en exaltació hebrea, pregar a Yahshua HaMashiach amb paraules hebrees, tornar al verdader dia d'adoració que és el Shabbat, guardar les seves festes que estan descrites en Levítico capítol 23, això és restaurar. Hi ha 613 mitzvot en l'antic pacte i 1050 en el nou pacte. Tots els homes han sigut salvats per gràcia, mai per les seves pròpies obres. Ningú es pot salvar sol. Abans que vinguesse Yahshua HaMashiach, no se salvaven per guardar el que es coneix, mal traduït com a llei. Noah, Moshe, Gedeon, David van ser salvats per gràcia. Abans que Yahshua HaMashiach vingui, estaran restaurades totes les coses per la resta d'ànimes que hagin triat el camí estret i la santedat, la Kedushà, renunciat a tots els seus pecats, benedit de cor. La Torah no va ser abolida. En Matiyahu 5, vers 17 al 19 diu:
No pensé que vingut anularla, Torá, o los profetes, no he vingut anularlos, sino per cumplirlo. Perquè de cert ho dic que fins que passin el cel i la terra, ni una jota ni un acento passarà de la Torá, fins que tot s'hagi complert. Per tant, aquell qui deixi de complir un dels manaments més petit i ensenyi a l'altre a fer el mateix, serà tingut pel més petit en el regne del cel. Però aquell que us compleixi i ensenyi a complir-lo serà tingut per gran en el regne del cel. La Torà ens marca que hem de guardar els seus mitzvots, els seus manaments. Això el trobem en el llibre d'Èxode, capítol 20. I un d'aquests mitzvots molt important el troba en el vers 8. Recorda't de santificar-me el repòs del dissabte. Tens 6 dies per treballar i fer totes les feines que calgui, però el dia 7 és el dia de repòs dedicat a Yahweh, el teu Elohim. No facis cap treball, ni tu, ni el teu fill, ni la teva filla, ni el teu esclau, ni la teva esclava, ni cap dels teus animals, ni l'immigrant que resideix en la teva ciutat, perquè en 6 dies va fer Yahweh el cel i la terra, el mar i totes les coses que en ells hi ha. Però el dia 7 va reposar, per tant Yahweh ha beneït el dissabte i lo ha santificat. El emperador Constantino, en el any 315, ha canviat el dia d'adoració de l'Adon pel diumenge. Si vostè analitza, en anglès es pronuncia Sunday, que vol dir dia del sol. Per tant, no cal seguir el que digui l'emperador romà, sinó el que digui Yahweh amb la seva Torah. El Shabbat és un dia de repòs, comença el vespre del divendres i acaba el vespre del dissabte. Les festes solemnes de Yahweh vos se les pot trobar en Levític 23. En Levític 23, verso 2, diu així la paraula de l'Etern: parla als fills d'Israel i digues-li les festes solemnes de Yahweh, les quals proclamareu com santes, com vocació seran aquestes, no del poble jueu, encara que hem après que les va donar d'herència al poble jueu. Dir avui en el cristianisme que ja no es toquen és una errada, és privar-se de totes les riqueses de les festes. La primera és Pesa, la segona és Hamatsa o Passense Llevat, la tercera festa és Bikurim o Omereshit, que són les primícies, la quarta és Shavuot, la cinquena és Yom Teruah, la sisena festa és Yom Kippur o Dia del Perdó, i la última és Sukkot, que és la festa de les cabanyes o dels tabernacles. Tot té a veure amb Yahshua HaMashiach a nivell profètic i a nivell messiànic. Tot apunta al que farem en el mil·lenni amb Yahshua HaMashiach. Yahshua HaMashiach va morir en una festa, Pesach, va ressuscitar en una festa, Bikurim, va donar el seu Ruach HaKodesh en una festa, Shavuot, i tornarà en una altra festa, Yom Kippur. A més, ell va néixer en la festa de Sukkot. Tot té a veure amb Yahshua HaMashiach, aquest és el seu verdader nom. Quan nosaltres pronunciem Yahshua, si fem èmfasi en Yah, estem declarando que Yahweh és la nostra salvació. I Ruach HaKodesh és el que havíem conegut com Espírit Sant. Nosaltres, els que hem cregut en Mashiach Yahshua, ja no som gentils. És que li hem rebut de cor els que guardem la seva Torah. Una persona que es lliura a Yahshua HaMashiach deixa de ser gentil. En 1 Corintios 12, 2, Shaul diu: «Cuando encara éreu gentils». Un gentil és algú que segueix ídols, qui està paganitzat. En la mateixa fe, que en hebreu es diu emunah, que vol dir confiança o fe obedient, confirmem la Torah, no la abolim. Això vostè ho troba en el llibre dels Romans 3, verso 31. Diu: doncs, per la fe anulem la Torah?
de cap manera, sinó que confirmem la Torà. En Romans 2, verso 28 i 29 diu: doncs, no és jueu el que ho és exteriorment, sinó l'interior. Nosaltres som jueu bíblicament parlant quan rebem a Yahshua HaMashiach. En la carta a les Efesis, en el capítol 21, verso 12, diu que són ciutadans d'Israel. Israel no ha estat rebutjat. En Roman capítol 11, verso 1, diu: ha rebutjat Elohim al seu poble? De cap manera. Israel segueix sent el rellotge profètic d'Elohim. Quan algú es converteix en el Messias d'Israel i guarda el seu manament, es converteix en ciutadà d'Israel. Israel els té los pactes, les promeses, les patriarques, etc. Es creu que abans ets salvats per obres, per això és una greu errada. Diu en Gènesis 6, verso 8, que Noach va ser salvat per gràcia. Moshe va ser salvat per gràcia en Èxodo 33, verso 12 i 17. Gedeón va ser salvat per gràcia en Jutges 6, verso 17. I així podríem posar molts exemples. La gràcia d'Elohim sempre ha existit. En Habacuc 2, verso 4 diu: el just per la fe viurà. Però ha de ser una fe obedient. No guardo Torà per ser salvat. Guardo Torà perquè sóc salvat. No sóc salvat per guardar el Shabbat o les festes. Sóc salvat per això guardo Torà. Ningú pot salvar-se per les seves pròpies obres. Elohim va ser pactes amb l'home. No n'hi ha dispensacions. Hi ha pactes. Hi ha pactes amb Adam, va fer pactes amb Noah, amb Abraham, i el pacte amb Abraham és la circuncisió, la Brit Milà. Encara qui no es sigui salvat per la circuncisió de Shaul, que aprofita de molt. Això ho troba en Romans capítol 3, verso 1 i 2. Hi ha un altre tipus de pactes, per exemple el pacte amb Moshe i el pacte amb David. En el llibre de Devarim, Deuteronomi 22, vers 12 diu: et faràs serrells a les quatre vores del teu mantel amb què te cobreixes. I en Números capítol 15, verso 37 al 40 diu: parla als fills d'Israel i digues-li: es facin franges les vores del seu vestit per les seves generacions, i posen en cada franja de les vores un cordó blau, i us servirà de franja per quan ho veien us recordaren de tot el manament de Yahweh per complir-los, i no mireu darrere de vostre cor i del vostre ulls, darrere de les quals us prostituïs, perquè recordeu i feu tots els meus manaments, i segueu sant, kadoshim, al vostre Elohim. La paraula kadosh significa sant, que vol dir realment apartat, i tres vegades sant només és Yahweh. Si vostè és jueu, ha de saber que Yahshua no li demana deixar la Torah. Quan algú es converteixi d'una religió X o Z a Elohim d'Israel, ha de deixar les seves tradicions i els costums de la seva pròpia religió. Vostè, Yehudi, al acceptar que Yahshua és Mashiach, no ha de renunciar a tota l'herència dels nostres pares, Abraham, Isaac i Jacob, sinó abraçar amb tot seu cor la Torah. La maldat és augmentat a nivell mundial, la bruixeria, la santeria, l'escalfament global. Tot es parla de que el planeta no va bé, però Yahshua HaMashiach en lliurarà del judici que s'acosta. En el llibre de Joshua, en el capítol 1, verso del 6 al 9, diu: esforça't, siguis valent, perquè tu repartiràs per herència la terra que vaig jurar als seus pares, que els hi donaria amb ells. Només esforça't i siguis molt valent per tenir cura de fer d'acord amb tota la Torà que el servent Moshe et va manar, sense desviar-te ni a dreta ni a esquerra. Així et sortirà bé tot el que emprenguis. Tinguis sempre els llavis aquest llibre de la Torà.
medítala de día y de noche.